El 90% de les empreses de tot el món són petites i mitjanes i creen entre el 50 i el 60% dels llocs de treball. El valor afegit de la indústria en els països menys desenvolupats és de 100 euros, mentre que Europa i Amèrica del Nord és de més de 4.500 euros. El 16% de la població mundial no té accés a les xarxes de telefonia mòbil i 4.000 milions no en té a internet, el 90% dels quals es troben a països en vies de desenvolupament. Les infraestructures i les noves tecnologies són fonamentals per obtenir un desenvolupament sostenible. Empoderen les societats, fomenten l'estabilitat social i aconsegueixen ciutats més resistents al canvi climàtic. El sector manufacturer ocupa 500 milions de persones arreu del món. És un important impulsor del desenvolupament econòmic i de l'ocupació, però els països en desenvolupament genera molt poc valor afegit. L'incorporació de la tecnologia i d'internet l'augmentaria. El progrés tecnològic proporciona infraestructures resilients i condueix a la industrialització eficaç. Augmenta els recursos i l'eficiència energètica per assolir la sostenibilitat. Què puc fer? Adquirir productes manufacturats produïts respectant els drets dels treballadors i treballadores i el medi ambient. Reclamar una ocupació inclusiva i prioritzar aquelles empreses que ocupen persones en risc d'exclusió. La principal fita sindical és promoure una industrialització inclusiva i sostenible i augmentar significativament la contribució de la indústria a l'ocupació i al producte intern brut.